Contem històries de dones d'ací. Un llibre escrit per Rosa Roig i il·lustrat per Manuela Roig de Vincle Editorial. Contingut adaptat per a la Setmana de la Igualtat de l'Ajuntament de Benifaió. Ana Belén Giner Fàgila, Borbotó, València, 1983. Jugar i guanyar. Fet ací que un bon dia Ana Belén la van castigar a deixar la raqueta i va colpejar una pilota amb la mà. Quan va sentir aquella sensació, va saber el que volia fer. Amb suport, treball i ajuda, s'ha convertit en un model i un referent per a totes les dones que l'han seguida. Ara, en qualsevol trinquet, trobareu dones jugant. Ana Belén ha guanyat molts campionats i és subcampiona del món d'aquest esport. També s'ha convertit en capitana de la selecció femenina de pilota. És la primera i ha passat molt de temps sola. Però ja no ho estarà cap xiqueta més, perquè ella ha fet escola.